Indiàgora amplifica totes les veus i idees que treballin per la independència de Catalunya. Finalment, tenim una altra qüestió, que és una feina pendent, una feina que han fet totes les nacions del món i nosaltres encara no, que és el cens universal dels catalans. Nosaltres ens hem de censar, perquè si no ens censem, no som ningú. No, si vostès són espanyols, què diu el seu carnet d'identitat? Ah, doncs no, jo no. Bé, això ho constatem, estem aquí, diguéssim, no? Ja estic fora de la història, ara ja m'estic mirant al futur. I llavors jo m'atreviria a proposar algunes línies. I això, clar, és una proposta que jo no puc dir que la pugui avalar amb unes competències professionals, no, això és el que diu el Víctor Cucurull, estudiós de la història de la nació catalana, que observant tot el que hi ha, tot el que hem fet i el que hi ha, això que tenim encara aquí, doncs m'atreveixo a suggerir unes línies de treball per reprendre aquest procés que vam deixar estantís, el vam deixar ja mig penjat, no?, a l'octubre de l'any 17. La primera cosa que jo proposo és que fem un projecte que podríem dir-ne de la llei a la llei. I direu, això ja ho vau fer i vau fracassar. No, primer que no vam fracassar, perquè de la llei a la llei, aquelles lleis que es van aprovar en el Parlament de Catalunya estan aprovades. Són vàlides, estan allà. Les hem deixat a la nevera, però hi són. Però és que jo no proposo allò, jo proposo una altra cosa. Jo proposo anar de la llei, és a dir, de les constitucions catalanes vigents, a la llei, és a dir, a les lleis que s'han de fer per a la governança de la República Catalana, que no tenim. Tenim aprovada, vam fer una proclamació una mica així, però no hem fet res més. Però si hem de transitar des d'aquest present amb aquesta motxilla, diguem-ne, tan important i interessant d'històric cap a un futur de llibertats i de plenitud nacional, doncs aquí hi ha un camí a fer. I llavors direu, i per què, diguem-ne, o com ho fem això? I aleshores a mi se m'acudeix que hi hauria una manera molt interessant de fer això, que seria jurar les constitucions catalanes, és a dir, fer un projecte, igual que vam fer el projecte de farem una consulta popular, que vam començar anys damunt i llavors vam escampar-ho per tot i per allà, i allò va ser una feina política molt ben feta, en general, és a dir, doncs ara podríem, jo proposo, i no disposo perquè no puc, però proposar-ho sí, que agafem aquestes constitucions catalanes, són un llibre així, un llibrot, però que està tot allà escrit, actes d'acord, constitucions, privilegis, drets i llibertats, està tot allà. Però clar, es va quedar congelat a l'any 1714 amb uns decrets que en diuen de nova planta, però que en el cas del Principat de Catalunya no van abolir les nostres lleis, no van poder, legalment no podien fer-ho. En canvi sí que van abolir els furs de València, que eren atorgats, o sigui, el Regne de València, el C9, a les Corts Generals, el que van fer és dir, doncs d'acord, les constitucions catalanes les atorgarem en el nou Regne de València. Per això ja era un fur, és a dir, un atorgament, era un privilegi reial que s'assignava i tal. I per això, en el cas dels decrets de nova planta del País Valencià, van abolir els drets i en fi, tot el corpus jurídic clàssic, antic de la nació catalana allà. Jo com m'ho imagino, això? Jo m'imagino doncs, que ens organitzem, aquesta assemblea d'aquí, perfectament possible, i amb el suport d'un jurista, constitucionalista, algú que hi entengui d'això, comencem a veure
què hi ha en el corpus constitucional històric de la nació catalana que avui, convenientment posat al dia, et pugui permetre de resoldre situacions que l'estat espanyol no ens resol de cap de les maneres. Al contrari, més aviat t'enfonsen, no?, amb les seves lleis pistes. Bé, aquest seria un punt. De la llei a la llei, de les constitucions catalanes a la nova, diguéssim, llei de la República. Hi ha una segona qüestió que seria què fem amb el tema del consolat de mar. De l'àmbit, diguem-ne, jurídic, eren jutges, els cònsols, eren doctors en els dos drets, o sigui, no eren persones així escollides a l'atzar, no, havien de ser gent molt competent, eren nomenats pel Consell de Cent i pels comtes, i aquestes persones el que feien era fer-se càrrec de l'alfòndec o del consolat de cada una de les ciutats de la Mediterrània i de la costa atlàntica europea, que és per tot que hi havia cònsols catalans, no? Consolats, i estaven allà per impartir justícia. És a dir, si majoritàriament la nació catalana es desenvolupava amb activitats mercantils, que volia dir comerç marítim internacional, doncs algú havia de fer-se càrrec d'impartir justícia perquè els conflictes i els problemes segur que hi serien des del dia 1 o des del minut 0, no? Perquè és una activitat molt cara, molt arriscada. O sigui, quan tu, per exemple, armador, banquer, mercader, productor de la indústria de la seda, que era molt important aquí en aquest país, o del vidre, o tal, el que sigui, fas un projecte per enviar la teva mercaderia a l'altra banda de la Mediterrània, doncs has de fer una inversió molt gran, però molt gran. O sigui, ara no ens podem imaginar, però per posar una comparativa, per entendre'ns, seria com fer un edifici. O sigui, algú diu, no, ara faré un edifici. L'arquitecte, vine, tal, què em costarà això? Doncs el que et costa avui dia fer un edifici, per posar un exemple, no és matemàtic això, però és per entendre'n, és el que costava armar un vaixell i fer una expedició per la Mediterrània. Normalment aquestes expedicions podien durar 6 mesos, 8, 10, un any, 2, o sigui, perquè anaven costejant i anaven fent intercanvis de coses, vendre, comprar, i tornaven aquí a la ciutat de Barcelona o de Sant Feliu de Guíxols o de Palamós o de Tarragona o de Salou, que allà era un punt de sortida, era un port, Salou, un grau. No hi havia moll, però era un dels ports importants d'aquest país. I aleshores tancaven aquestes operacions i tal. Clar, tot això generava problemes de malalties, de defuncions, de pirateries, de robatoris, de coses variades, no? I llavors acudien als cònsols. M'ha passat això. Aquest poca vergonya m'ha fet tal cosa. Lo de poca vergonya, ara ho veurem. El resultat quin és? Home, és que jo tenia una embarcació, tenia un vaixell, tenia una nau plena de no sé què, i aquest m'ha comprat malament, o m'ha cremat, o jo què sé, o se m'ha encès el vaixell i ara amb la companyia d'assegurances, penseu que a Catalunya hi havia instruments d'assegurances molt importants, de caució i d'assegurances, o sigui, estava molt ben organitzat això. Però clar, tu podies tenir una bona disputa amb la companyia d'assegurança. Escolti, se m'ha encès el vaixell, escolti, tot això anava a parar a mans dels cònsols. I què feien els cònsols? Doncs imaginem que ara estem a l'alfòndec de Trípoli i hem tingut un problema. I aleshores, cònsol, s'asseu allà, solemne, ell o dos, perquè normalment eren dos, i en una banda hi posaven una part dels afectats del conflicte i a l'altra, no? Els causants o uns altres afectats.
Expliqueu-nos què ha passat. Ha passat això i allò. Molt bé. Doncs nosaltres ara ens n'anem a fer un cafè aquí fora i vostès es queden aquí dintre, tancarem la porta i quan hagin resolt el conflicte ens avisen. Diu, home, escolti, no fotem, això tenim molta cara. No, perquè qualsevol cosa que s'hagi de dirimir, nosaltres tenim la capacitat de fer-ho, és a dir, som professionals del dret, dels dos drets, o sigui, eren gent molt competent, i per tant els hi farem l'assistència. Anem a fer un cafè, però tornem d'aquí 10 minuts, i seguirem aquí asseguts i anirem escoltant les raons i les contraraons i les possibilitats de resoldre aquesta situació. El cas és que no s'alçaven de la cadira fins que no haguessin trobat una solució. I el cas és, que això és el més curiós i interessant, que els jutges no emetien sentències ni culpatòries ni exculpatòries, o sigui, ni inculpatòries ni exculpatòries, és a dir, no hi havia sentència. El que hi havia és un acord, i aquell acord es complia, perquè donaves paraula que allò es compliria i es complia. Suposo que sempre hi devia haver alguna excepció, però en general es complia. Tant és així que no només els catalans que es bellugaven per la Mediterrània amb els seus negocis, les seves naus i les seves coses, acudien al consolat, sinó que tothom acudia al consolat, als consolats catalans. De tal manera que tota la legislació encara actual de lo que és el comerç marítim internacional, encara ara es basa en les normes del consolat de mar. Per tant, jo dic, si nosaltres vam ser capaços de fer això, en aquell context, no podríem fer-ho ara? No podríem deixar d'anar als tribunals de la injustícia espanyola, aquest maltractin i a sobre t'insultin i a sobre tantes coses com t'estan fent aquells de la toga, i dir, no, nosaltres ens muntarem el nostre sistema de judicatura, diguem-ne, i ho farem a la nostra manera. I direu immediatament, aquest és un utòpic. Això que dic jo ara és una pura utopia. És impossible de fer això. Home, si ho va funcionar durant 500 o 700 anys, per què diem ara que és impossible? Perquè ens creiem el que ens diuen ells, que és impossible? Tan rucs som? Jo crec que no. Jo crec que ens ho podríem proposar, i jo no dic que això en 15 dies ho tinguem arreglat, perquè això serà feina, però es podria fer. Igual que podem passar de la llei a la llei, és a dir, de la llei catalana a la llei catalana de la República Nova, podem passar del consolat de mar clàssic, històric, amb 700 anys de... No, 700 no, més, perquè encara està vigent aquest, encara fan, diguem-ne, acords sobre aquests temes, a una manera de plantejar la justícia en el nostre territori. Tenim un exemple, a més, que ens funciona, que són els jutges de pau. Els jutges de pau, que tenen molt poques funcions, els hi han tallat totes les ales que han pogut, però nosaltres podríem tornar-los a fer volar, però de volar en sèrio. És a dir, un jutge de pau ben competent en tals matèries i tals altres, podria començar a fer un exercici de justícia diferent. Aquí ho deixo, jo sóc incapaç de fer-ho, Jo soc historiador, no soc ni advocat, ni jurista, ni res d'això, però jo ho apunto, és una possibilitat, ens ho hem de pensar. La tercera cosa, clar, aquí hi ha un tema que és molt gros, que és això de la pau i treva. Aquest mil·lenari, 1000 anys de pau i treva, d'alguna manera ens acreditaria, segons el meu parer, i de molta altra gent, això no només ho penso jo, sinó que hi ha bastanta gent que ho pensa, que Catalunya es podria declarar territori neutral i començar a fer aquest exercici difícil de la mediació en conflictes internacionals. És a dir, si es va crear en un moment determinat a Suïssa la Societat de Nacions, perquè era un territori neutral que permetia que la gent confiés en una manera, en un lloc i una manera de fer les coses, doncs Catalunya també podria fer-ho.
I també és una altra d'aquestes coses que formen part de la utopia. És utòpic, això que dic, sí. Per tant, utòpic com real. És a dir, la societat catalana més que mil·lenària s'ha configurat gràcies a això. Per tant, posem-nos-ho al cap. Ens ho han tret del cap, ens han rascat per tot arreu perquè no ens en recordem de res de tot això, però això està aquí. I en qualsevol moment ho podem posar en marxa una altra vegada. I finalment el cens. El cens és molt complicat, però des del meu punt de vista no tenim escapatòria, és a dir, hem de fer el cens. I quan dic el cens universal, dels catalans vull dir el cens universal, perquè la nació catalana, i això també ho explico en aquest llibre, és una nació d'ànima líquida. Nosaltres no som d'aquestes nacions rocoses, inamovibles, absolutistes, etc. No, nosaltres tenim una manera de fer, de pensar, d'enfocar les coses que és diferent. Per què? Potser perquè tenim l'ànima d'aigua. O sigui, Catalunya, ara no t'ho pots imaginar gaire, perquè et penses que Catalunya són aquestes 4 províncies, però això és mentida. Catalunya ha sigut una potència a la Mediterrània segles i segles, i per tant la nostra ànima, el nostre pensament, la nostra l'esperit et vola quan estàs davant del mar, no? O quan estàs en el mar. Vull dir, el mar és la nostra gran àrea d'existència, d'expansió, no? Bueno, doncs hem de fer el cens tenint en compte això, que de catalans n'hi ha segurament a Austràlia, n'hi ha a Sicília, n'hi ha a Londres, n'hi ha a Nova York, n'hi ha a... I llavors veus coses que dius, a veure, tornem al mateix, això que diu el Cucurull és una utopia. No és una utopia. I m'està mal dir-ho, però resulta que els catalans hem hagut de sortir moltes vegades a correcuita de casa nostra, I ara hi ha un capítol d'aquest llibre que es diu La venjança catalana, que és molt divertit, perquè, clar, dius, ostres, això, i no parlo de la venjança dels almogàvers, que aquesta més o menys ja hi ha qui se la sap, no? No, jo parlo d'una altra venjança molt forta que es va produir a l'inici del segle XIX, quan els catalans d'aquella època havien hagut de fugir de Catalunya per problemes, per exemple, quan entren els Borbons a començament del 18, comencen a expoliar la gent, etc. Hi ha molta gent que s'ha d'exilar, etc. És a dir, aquests catalans on van? Doncs molts d'ells se'n van a les colònies del Nou Món. Per tant, trobaràs societat catalana estatuïda perfectament a Buenos Aires, a Montevideo, a Valparaíso, bueno, Valparaíso potser no, però no ho conec, sí, però també n'hi havia, perquè a Xile, en el procés d'independència també hi havia catalans. Doncs què passa? Que aquests catalans que se n'han hagut d'anar a la diàspora, no?, d'aquesta última, no l'última, no, l'avantpenúltima del segle XVIII, s'instal·len allà. I què fan allà? Doncs fan de catalans. Obren els negocis, naveguen, comercien, etc. I què passa? Doncs que quan comença el segle XIX, que hi ha aquell daltabaix de Napoleó que es queda la monarquia hispànica, bueno, els compren, és una cosa tan patètica que no es pot dir. Compren i el rei se'n va, aquell rei que se'n fuig per d'això i tal. Doncs els americans, tots vigilant què passaven aquí, diuen, ara és la nostra. I comencen tots els processos d'independència dels antics virregnats americans, tots, un darrere l'altre, van caient. I tots es van convertint en repúbliques modernes i tal. Tan modernes com que, per exemple, a Buenos Aires hi ha uns senyors que són els que creen la primera sanitat pública de tota Amèrica. Qui eren? Era un metge de Mataró. Ostres, pues sí, era un metge de Mataró. Dius, i després què creen? Doncs tema d'ensenyament, temes d'economia, o sigui, anaves trobant gent. Em sembla que hi ha una llei, la llei 1200,
40 o una cosa així, que la fa un català que es diu Vialet, que també aquest era de per aquí la costa. Els primers sindicats, o sigui, és un munt de coses que els catalans són capaços de fer, no? I el que és claríssim en el cas d'Argentina, no? És que quan els oficials de l'armada de la monàrquica o de la monarquia hispànica surten, en castellà diuen despavoridos, no? Perquè els anglesos els ataquen Buenos Aires i aquests se'n van corrents, el que era virrei o una cosa així, doncs s'emporta tots els diners que pot i s'escapa. Qui defensa Buenos Aires? Ells diuen los miñones. I qui eren los miñones? Eren els minyons. Els minyons dels gremis catalans de Buenos Aires. Aquests són els que donaran la batalla en els anglesos i no es quedaran. Buenos Aires seria anglesa, diguéssim, No poden, guanyen ells. I quan s'acaba el conflicte, què fan? Proclamen la república. I aleshores ve això que dèiem, aquest metge, aquest altre, aquell altre, i comencen a fer uns nous estats que en aquella època podríem dir que eren molt moderns, perquè ells apliquen en allà totes les coses que nosaltres sabíem fer des d'aquí i que no ens deixaven, perquè a partir del 1714 moltes coses la gent no les pot fer, tot i que voldria fer-les. Algunes sí, Per exemple, hi ha la Junta de Comerç de Barcelona, que després serà de Catalunya, que aconsegueixen posar en funcionament tot un sistema de formació, sobretot de formació professional, que és molt important això, perquè, evidentment, per tota l'època, diguem-ne, de la història moderna, la revolució industrial, només es pot basar en realitats socials, econòmiques, d'estructura, diguéssim, estructurals. És a dir, o tens gent competent fent el que sigui, oficis de tota mena, o tu no fas res. Ja pots anar fent lleis, per exemple, que és el drama que tenim ara mateix. O sigui, ara mateix tenim una classe política que sí, molta llei, molt reglament i molta punyeta, però aquí de treballar, a veure qui treballa, de veritat. Qui està avui en l'avantguarda, com havia estat Catalunya sempre, fins als anys 30, podríem dir, fins que ens cau el feixisme a sobre, i que encara no ens l'hem tret de sobre. Doncs fins als anys 30 això era l'avantguarda, és aquí on passaven les coses. A nivell pedagògic, Montessori i companyia, aquesta senyora va néixer a Itàlia, però el mètode el va fer aquí, És aquí on va fer tota l'eclusió de tot el que ell explicava, com s'havia d'educar els infants i tal. Però ens ve de lluny això, ja tenim un gran intel·lectual, que és un gran intel·lectual reconegut a tota Europa, que és en Joan Lluís Vives, que a començaments del segle XVI ja està dient els nens s'han d'educar i les nenes, nens i nenes, junts. Això aquí no ho havia dit ningú abans, no? És ell que ho comença a posar en marxa. Rics i pobres, els fills dels prínceps i els fills dels pagesos. O sigui, ja tenim un pedagog enorme que ens està marcant una línia. No? Per això després vindrà tot l'altre. Bé, el drama és que en aquest moment tot això ens ho hem ventilat. I ens ho hem ventilat per una manera que entenc jo que hem fet un error, diguem, que és no creure en nosaltres mateixos. I no podem creure en nosaltres mateixos perquè no ens coneixem, no sabem el que hem fet al llarg de la història. I torno en aquest llibre. Aquí podrem descobrir algunes coses interessants del que hem fet al llarg de la història. I jo ho deixaria aquí. A veure, contesto algunes d'aquestes, si de passada se us acudeix alguna altra cosa, ho podeu anar dient. Comencem pel final. A veure, a l'ONU només hi podem anar si ens hem censat, és a dir, si som un col·lectiu nacional dibuixat, clarament, que diguis, nosaltres som aquests. Aleshores, per què no s'ha fet o per què ha costat tant de fer-ho i sembla que sigui impossible o no sé què? Perquè ens pensem
que això s'arregla en un vector que és la quantitat. Si ens ascensem, en comptes de ser 8 milions que som ara, serem, què? 5, 4, 3, 2, 1... És igual. És absolutament igual. Només aquests d'aquí, que som, ja podríem ser algú. Però clar, has de definir molt bé el subjecte i actuar en conseqüència, sense les traves que ens hem posat o que ens han posat en el context en el que estem. Quines traves? Doncs que catalans som tots els que viuen i treballen a Catalunya. Això és mentida. Això és fals. Això és un disbarat. A l'època del president Pujol, que va ser el que va inventar, diguem-ne, aquest lema, doncs, això, tenia un cert sentit perquè sorties d'una situació i podies pretendre o intentar modificar en el transcurs d'aquella transició, que es va acabar el dia 23 de febrer de l'any 81, que és el dia que jo em vaig fer independentista. Jo no ho era. No ho era, a mi no m'havia... O sigui, jo sempre he sigut molt català, molt catalanista, si voleu dir-ho així, i molt enamorat de Catalunya. Però jo no era independentista, jo pensava que podríem arribar a fer, entendre'ns... Però aquell dia ho vaig veure tan clar que ja no vaig tenir cap més dubte en tota la meva vida. O sigui, ens van aixecar la camisa. Allò era una pantomima, era teatre, un esperpent, a més, perquè si hagués sigut bon teatre, encara dius, mira, però un esperpent, aquell dels bigotis, amb el tricorni, saltant per la finestra del Congreso de los Diputados i fotent el camp amb autocar com aquell qui se'n va de colònies, després d'haver fotut un cop d'estat. Home, a veure, entenguem-nos, Vull dir, no ens mamem el dit. I allò va ser una espatutxada. I punt. I jo, doncs, que ja dic, no havia tingut mai cap neguit en aquest sentit, vaig dir, no, està claríssim aquí. O comencem a treballar per la independència, és a dir, recuperem la sobirania d'aquesta nació antiquíssima que pot acreditar tantes coses interessants, o ens liquidaran. Val? Per tant, el cens. Per anar a la ONU necessitem censar-nos, ens hem de censar, i siguem els que siguem, però que ho tinguem molt clar. Aleshores, el meu dubte sobre aquest grup que està fent el cens ara és que ho posen d'una manera, i això és una qüestió molt formal, jo no voldria entrar a discutir això, perquè a mi em sembla que se n'ha de parlar en termes molt precisos per poder fer realment el projecte que necessitem. Clar, jo segons aquest projecte no sóc català. Malament. No està ben orientat. Perquè una de les coses que no podem... O sigui, una de les coses que hem de tenir clares és que hem de saber i hem d'actuar com a catalans. O sigui, catalans exercint de catalans. Però el que no pots fer és dir-li a un, com jo, per exemple, és que a mi, quan m'ho va dir aquell noi que ens va venir a explicar, diu, no, és que els nascuts després de l'any 50 ja no són catalans d'ofici. Dic, home, doncs llavors fotrem. Els catalans estaran tots al cementiri, perdona, Vull dir, i tots els que vivim, doncs aquí ja no som catalans. Això no pot ser. O sigui, això s'ha de repensar. Perquè és que si no sí que fotrem un pa com unes hòsties, O sigui, i ho dic així perquè s'entengui ben clar, Per tant, anirem a la ONU, sí, però hi anirem com a poble, com a nació catalana, censada i amb els compromisos, drets i deures perfectament assumits i com en forma de contracte, o sigui, signats. Vull dir, per ser català signarem aquest acord de faré això, faré allò, tinc dret a això i em comprometo a allò. L'altra qüestió que heu plantejat és el tema aquest de l'equip jurídic que deies. L'equip jurídic és imprescindible i s'ha de fer cercant persones que tinguin realment, que siguin molt competents. És a dir, igual com quan es va fer el consolat, no podia ser cònsol qualsevol, ni es pactaven entre Pere i Pau, no, i acreditaves que havies de ser un molt bon jurista per poder. En aquest cas també. Necessitaríem tenir un bon equip de juristes compromesos, a més, perquè no només s'ha de ser competent, sinó que s'ha de ser combatent, a fer això.
És a dir, escolta, tenim dues feines importants. Un, diguem-ne, construir la versió segle XXI del nostre consolat de mar, i això és una qüestió que es pot fer perfectament, no té més truc, més secret, i l'altra, que és més complicada, però que jo aquí hi jugo amb un altre esperit, que és aquest esperit que dèieu, no? Segur si ho has dit tu, de tornar a fer les consultes. No cal que tornem a fer les consultes, ja les vam fer. Com no cal que fem cap d'això d'autodeterminació, cap referèndum, ja el vam fer i a sobre el vam guanyar i per golejada. No, el que podem fer ara és una altra cosa que pot ser molt interessant, que és fer les constitucions catalanes, és a dir, jurar, jo us ho he dit al començament, jurem les constitucions, les nostres constitucions vigents, i què fem? Una feina política que es fa amb l'ajuda de gent que hi entengui, però sobretot amb el geni, podríem dir-ne, la intel·ligència col·lectiva dels catalans, que és posar les constitucions que es van quedar aturades el 1714 amb el que era la clau de volta de tot l'edifici constitucional català, que era la creació, va ser l'última cosa que vam poder fer en llibertat, la creació del Tribunal de Contrafacció, és a dir, el que avui dia entenem i coneixem com a Tribunal Constitucional, doncs nosaltres vam acabar tot l'edifici i per tant el tenim tot perfectament complet amb aquest Tribunal de Contrafacció. Doncs què fem? Agafem això i no ho encarreguem a uns juristes. No! La meva proposta política seria ho fem nosaltres, com vàrem fer els usatges, com vàrem fer les constitucions catalanes, entre tots, debatent, buscant quina seria la millor fórmula. Perquè, per exemple, ara us puc plantejar un tema que també és d'aquells que agafa't aquí al fort de la cadira, no? Com ens defensarem nosaltres com a nació independent? Quines armes hem de tenir per defensar-nos? Perquè, clar, tothom entén que si no tens armes tu no pintes res, no? Però és que nosaltres, a aquestes alçades de la història, hem d'anar a defensar l'escopeta, el fusell ametrallador, tot això és ridícul. Això és com anar a guanyar una guerra amb una escopeta de taps, davant de l'armamentisme mundial que tenim aquí, amb bombes atòmiques apuntant per tot el planeta. Per tant, seríem uns perfectes il·lusos si nosaltres, quan féssim el projecte, que l'hem de fer, tenim una Constitució que diu Princeps Namque, aplicada, que es va aplicar durant segles i segles per regular el tema de la defensa d'aquest país. Clar, amb aquell plantejament de la Princeps Namque no arribem a la cantonada, home, això ja ho sabem. Però a partir de l'ordenament constitucional que representa la Princeps Namque, podem començar a pensar quines són les armes que necessitem nosaltres per defensar-nos. I traiem-nos del cap les escopetes, Això no ens defensa de res. Ara, hi ha una cosa que en diuen intel·ligència militar. Ojo, Que d'això, per exemple, aquells jueus de la punyeta en saben un rato, O sigui que n'hem de parlar. O sigui, la meva percepció sobre aquest tema és que no podem obviar els temes que són fonamentals per a la supervivència de la nostra nació. No els podem obviar. Ja no parlo de la immigració, perquè també té la marinera. No, s'han d'abordar. Però els hem d'abordar de la llei a la llei. És a dir, les nostres constitucions, punt de partida, les jurem i diem nosaltres estem per això. Nosaltres defensem a partir de tal data d'avui la nostra legalitat constitucional. Ens oblidem de la dels altres. No ens interessa. O és que et fotran a la presó. Bueno, com hi posin. Si no som capaços d'entendre que la nostra revolta popular, perquè esdevingui revolució i signifiqui això, que és el nostre objectiu, que és la recuperació de la sobirania de la nació catalana, és a dir, la independència, si no som capaços d'entendre que per això et fotran a la presó, deixem-ho córrer, Clar,
Bueno, no sé si he contestat tot, perquè hi havia... les consultes, però ja t'ho he dit, jo crec que les consultes ara no les hem de repetir, però en canvi podem posar a consulta, que vol dir a debat, que vol dir trobar una forma, diguem-ne, engrescadora, políticament interessant, per construir aquest nou estat. És a dir, no podem aspirar a una independència de Catalunya si nosaltres mateixos no som capaços de ser independents d'aquí dintre, de tu, el que ets tu. O sigui, hem d'aprendre a pensar per nosaltres mateixos. No, és absolutament ridícul que encara estiguem repetint com a lloros les versions oficials de la història d'Espanya. És que és ridícul, perquè a més no s'aguanten per enlloc. Tot allò que ens expliquen, que sempre nosaltres acabem sent els covards, els tontos, els despistats, els rucs, això és mentida. És mentida. Nosaltres habitem un territori que de tota la península ibèrica és el més pobre. No tenim recursos de res. I en canvi hem aixecat un país que ha sigut, al finals del segle XV, era com els Estats Units d'Amèrica en relació al que els Estats Units d'Amèrica han sigut a la meitat del segle XX en el món. Nosaltres ho vam fer. I aquell descobriment d'aquell nou món i totes aquelles coses i tot això està ple de catalans. Però ple de catalans que anaven allà a matar índios? No! Que aquest va ser el drama, diguem-ne, no? Que arribes allà i la gent van amb una idea, amb un projecte, i es troben que la corona hispànica, evidentment, de seguida que van veure que allà hi havia negoci, el que van fer és espatllar-ho tot, que és l'única cosa que saben fer. No saben construir, són destructius. Ho fan molt bé. Ho fan molt bé. Sí, no els hi nego pas el mèrit. Jo, Víctor, volia preguntar, perquè tu ets un gran teòric, ets historiador, ets un gran teòric, no? Has passat ara d'una Constitució a l'altra Constitució. Però això, jo penso en la part operativa. I per operativitzar això necessites un estat major, que n'hem parlat abans. Aquest estat major com ha de ser, Víctor? Que ha de ser un estat major amb polítics o ha de ser un estat major sense polítics perquè d'aquests ja no ens en podem refiar? La pregunta és bona, però s'ha de fer un matís, perquè de polítics en som tots. Tots, absolutament. Perquè fins i tot és polític el que diu que no n'és. No, jo amb això fora. Doncs mira, polític número 1. Gràcies a tu tenim Vox, per exemple. O gràcies a tu tenim Illes. Clar, no, jo no. Home, doncs tu, perdona, però dient no estàs fent política. Com fa política el que diu que sí, o com fa política el que fa no sé què i el no sé quantos. Aquí l'única qüestió que hem d'intentar resoldre és que un model de partitocràcia concebut i realitzat amb molt mala intenció i realment amb molt d'èxit, que va ser aquesta transició en la qual es va donar un protagonisme molt marcat en el que són els partits polítics en relació a la resta de l'activitat política, que això, evidentment, era corruptible a la de 3, no? Vull dir, ràpidament, sí, és que, no cal que expliquem casos, perquè està ple de casos. Per tant, dius, com ho fem? A mi l'única cosa que se m'acudeix, i ho dic no com a historiador que estudia la història antiga, no, com a historiador que estudia i a la vegada ha protagonitzat la història moderna, és a dir, aquest famós procés d'alliberament nacional que des del vam començar el dia 18, d'una manera així pública, 18 de febrer, ahir va fer 20 anys, amb aquella primera gran manifestació que vam convocar de la plaça Espanya a la plaça Catalunya i que se'n deia som una nació, tenim el dret de decidir. I això em sembla que el Jaume també hi era aquell dia. Doncs bé, així és com es fan les coses. Per tant, si hem de fer unes constitucions i passar de la llei a la llei, unes constitucions catalanes pel nostre segle XXI, i sabem que podem comptar amb aquest tresor que són les constitucions catalanes no abolides, que estan allà, que insisteixo, és un llibre així,
doncs ho podem fer, però no en aquest cas. És la meva proposta, heu d'entendre que jo potser m'extralimito molt dient això, perquè no ho puc fer, no ho sé fer, però jo ho intueixo que hauria d'anar així. Això ho hauríem de fer les persones, la gent, i la societat organitzada, les associacions, els grups, tal. I escolta, plantegem-nos-ho seriosament. Nosaltres tenim una legalitat pròpia que no està abolida, és vigent. Doncs treballem a partir d'aquest punt i fem les lleis que nosaltres volem. I qui som nosaltres? Cens. O és que sou una minoria i no resulta que tothom a tot el món defensa les minories? Perquè que jo sàpiga, fins i tot a les foques de l'Antàrtida defensen, que són una bona minoria i bons problemes que tenen. Doncs, escolta'm, si les foques de l'Antàrtida tenen dret a ser defensades, els cap de trons dels catalans també. Però primer ens hem de posar al cens. No podem seguir... Sí, som catalans. Bueno, és que ser català és ser espanyol. Doncs no. Resulta ser que no. No. Hi ha per aquí? Què en penseu? Que cada vegada que algú se'ns adreça en castellà, nosaltres canviem de llengua. Això és terrible. No, això és terrible, Jo he vingut avui amb l'autobús aquest que ara ens ha regalat allò generosament la gran Renfe, la companyia que ens va robar tots els ferrocarrils, perquè els ferrocarrils de Catalunya eren d'empreses catalanes. Ens els van robar, el senyor Franco, aquell d'infausta memòria, i encara els que els tenen no ens els han tornat. Doncs que jo estava assegut allà, i a mi m'agrada sempre anar al primer banc, el primer seient, i clar, anàvem pujant, no? Hi havia tota la cua, jo he tingut sort que era el primer, perquè he arribat molt d'hora, i anàvem pujant. Totes, excepte una persona, saludaven el conductor en castellà. Dius, i a tu qui et mana saludar el conductor en castellà? Com se t'acudeix aquest disbarat? Home, jo ja entenc que fa 300 anys que ens estan perseguint per ser catalans, jo ho entenc perfectament i ho sé millor que ningú, però jo fa molts anys que no parlo ni una sola paraula en castellà, molts anys, perquè me'n vaig adonar en aquella època, amb aquell tejero i aquells bigotis i tot allò. Dic, això... Però el jutge parlarà castellà, Perdó? Si ha d'anar al jutge sí que parlarà castellà. A on? Amb un jutge. Ah, no. Ja hi vaig anar. I escolta, en català, a mi no em va fer dir ni una sola paraula en castellà. Les cames tremolen, D'acord, et tremolarà fins i tot el que no es pot dir. Però ni una sola paraula en castellà. Home, és que... Vinga. No, d'això que parlaves de tornar a fer com una Constitució, aquí durant molts anys hi ha hagut un grup de persones i liderades per Lluís Llach que van fer el procés constituent, que estava organitzat a nivell de pobles i a nivell de comarques com volíem que fos el país. I era una manera de fer la Constitució. Al final va acabar participant molt poca gent. Vull dir que sembla que ni ens ho creiem nosaltres, tot això. Per tant, som els primers que hem de dir, tu, fotem-hi canya perquè això, si no, no tira. I el procés constituent no s'ha tancat. Però, esclar, han desistit a continuar perquè, clar, és que al final eren 2, 3, 4 en un poble anant a les xerrades. Aquesta és una. Després l'altra, com ha dit el Josep Maria, valdria la pena que tothom prengués consciència de censar-se. I aquí a la Garriga no és tan difícil com dius, jo estic censat i soc de després dels 50 i no em va costar gairebé gens, o sigui, res. I aquí a la Garriga tenim un censador. Per tant, hosti, si el Josep Maria això ho ha organitzat amb aquest censador, o amb un altre, m'és igual, hosti, apuntem-nos-hi i censem-nos. I fotem 1 milió o 2 milions de persones censades. I això serem un poble, que ara no ho som. Exactament. Jo que podria fer una reflexió. Molt bé, el cens. Però d'alguna manera, el dia 1 d'octubre de 2017 en van fer un descens, que va ser que vam anar a votar. No, bueno, vam anar a votar 2 milions
300.000 persones Com a mínim que se sàpiga, perquè com a mínim, segurament perquè arriben a ens 3. es van prendre i perquè, bueno, segons un estudi que es va publicar per al Departament de Matemàtiques de la Universitat de Barcelona, aquell referèndum ho hagués acabat amb uns 3.200.000 vots i ho haguessin guanyat per un 65%. Sí, sí. Vull dir, això està clar. Aquell dia ens vam censar. I el que sorprèn és que ens celebrem sempre la derrota de l'11 de setembre i no celebrem la victòria de l'1 d'octubre, perquè és una victòria, i és una victòria amb V baixa i gran. Vull dir, quina possibilitat tenim per això? I em consta que ja hi ha alguns juristes que estan amb el tema, perquè ens van robar els vots, se'ls van endur, aquells vots materials, físics, se'ls van endur. No sé, els haurien cremar, o igual els tenen guardats com a trofeu de guerra, no ho sé. Però, a veure, el que a mi em sorprèn és que amb tanta organització que tenim, tantes associacions que tenim, som incapaços de posar-nos d'acord, de posar en valor l'1 d'octubre, que no vol dir que paral·lelament fem un cens, que fem un equip de juristes que tal, però l'1 d'octubre és com si no hagués passat, l'any que ve faran 10 anys. A mi això em sorprèn i molt. Sembla com que, bueno, ja sabem que la classe política ho ha volgut enterrar, això està clar, ho ha volgut enterrar perquè els seus interessos passen per una altra banda. Però, bueno, tots els altres que no som classe política potser sí que haurien de fer alguna cosa, no? Classe política professional, eh? Indi Àgora amplifica totes les veus i idees que treballin per la independència de Catalunya.